Bueno, benvingut a un nou vlog al canal. Tenia ganes de gravar un vlog un dia d'aquests, perquè a vegades tinc així alguna idea que no dona per un vídeo suficient, però llavors en un vlog crec que puc anar-te comentant coses. Aquí em pots veure esmorzant el meu cafè. Aquest cafè me va portar el meu germà de Madrid. Aquí te'l deixo, està molt bo, si me'l vols copiar. I una mica, ja et vaig explicar recentment què era la meva rutina del matí, que era això, fer una mica de cafè mentre faig les meves preguntes a l'aplicació Stoic, que després en parlarem una mica. En algun moment acabo caient a Instagram, com sempre, i aquí en aquest dia en concret em llegia un parell de newsletters. En aquest cas tenia les newsletters del Ali Abdal i del Nat Eliasson, llavors vaig estar al matí llegint una mica a veure què deien. A continuació vaig fer la meva rutina de mobilitat, que cada dia faig el mateix vídeo de 10 minuts d'aquest noi, però la veritat és que està molt bé. I m'està anant molt bé perquè jo, els últims mesos, potser ja patia una mica de la lumbar, sobretot quan al gimnàs entrenava aixecant pesos pesats, m'ho notava molt en el meu dia a dia després, i des que faig això he millorat molt la meva mobilitat, crec que faig millor els exercicis al gimnàs, i llavors fa que no pateixi tant durant el meu dia. Així que, oye, si estàs plantejant-ho, et recomano que provis això d'estirar una mica més. A les 7 del matí és la meva hora de treballar en projectes personals, llavors estic una horeta més o menys aquí a l'ordinador, que pots veure que estic fent una mica d'un guió, d'apuntant algunes idees que tenia també, no sé si d'això en sortirà un vídeo o no, i també editant el vídeo que hauré penjat fa molt poc, que és el vídeo sobre el Bitcoin, que aquest crec que me l'he currat molt, si no l'has anat a veure et recomano que el vagis a veure, i això fins ara que ja toca una mica fer coses de persona normal, dutxar-me, vestir-me, calçar-me sobretot amb el meu calçador, super important, i decidir una mica què esmorzar, perquè ahir vaig anar a fer un Too Good To Go i llavors pots veure que tots aquests croissants i entrepans i així em van costar com 3,99 o alguna així, és una locura. Llavors això, decidir què acompanyava el meu típic batut de proteïnes per esmorzar. Bueno, com et podies imaginar, ha guanyat el croissanet de xocolata. El que anava a explicar així mentre esmorzem una mica íntim és una cosa que penso últimament aquests dies quan m'has vist que la rutina aquesta del matí faig això de l'aplicació Stoic. I fa uns dies que penso una cosa, és aquesta rutina et fa una pregunta en concret que és quin és el teu highlight d'avui o en què et vols centrar? I llavors et donen les categories i tu li dius feina, esport, art, el que tu vulguis, i després relacionat amb això et diu quina és la single most important thing, o sigui, quina és la una cosa més important pel dia d'avui. I m'he donat que literalment de dilluns a divendres la meva resposta automàticament era, òbviament, quin és el teu focus avui és la feina i què és el més important. I sempre una resposta tipus aquella reunió o aquell projecte que ha de passar no sé què o un mail que s'ha d'enviar. I em semblava una mica trist que 5 de cada 7 dies, és a dir, com un 70% de la meva vida, el més important jo dic que és la feina. Si jo mirés en general la meva vida i digués què és el més important, doncs la feina segurament no és un 70% del més important a la meva vida. Llavors el que estic intentant fer aquests dies és, a l'hora de contestar això, parar un moment i dir, avui el més important no és la feina i buscar què pot ser del meu dia que també sigui important. Jo què sé, avui vaig a dinar amb un company de feina però que és un amic, llavors és com, doncs el highlight d'avui potser és que vaig a dinar amb el Juan i que és com, parlem de lo nostre i tal, i és el highlight, és el més important que passarà avui. Un altre dia pot ser que avui vaig al gym i toco un entreno molt guai, un altre dia pot ser que aquest vespre anem a sopar amb no sé qui. El simple fet de contestar aquesta pregunta així, això tampoc et canvia la vida, el meu dia seguirà sent moltes hores dedicades a la feina, em seguiré ratllant per les mateixes coses, però almenys tenir aquest petit moment al matí de fer aquest canvi de xip i dir el més important avui no té per què ser la meva feina, la feina no és el més important de la meva vida, hi ha altres coses. M'està agradant, així que ho pensava avui a les 6:50 del matí, no era una cosa que volgués explicar a les 6:50 del matí, però què t'ha semblat d'aquesta reflexió? Bé, molt bé. Veus que bé? Per haver-la fet a les 6:30 del matí està molt bé. I res, ara apuntaré un parell més de coses que se m'han ocorregut, quin matí més frenètic, ara apuntaré un parell més de coses que se m'han ocorregut aquí al Notion, que ja t'explicaré més tard, perquè ara he d'esmorzar i he d'anar a treballar. No és el més important del dia, però sempre et dic que és el que paga les factures. Avui em tocava anar a l'oficina i últimament li he agafat una mica de gustillo perquè com que molta gent teletreballa, l'oficina s'està molt tranquil. Llavors aquí pots veure com vaig anar a buscar la moto mentre escoltava música dels Amics de les Arts per buscar un títol en aquest vídeo i res, treballant, no he gravat res perquè estava treballant. He anat a dinar amb el Juan, una mica el highlight del dia que et deia. Això era un restaurant vegetarià, així que no et sé dir molt bé què he menjat, a part que el primer plat era un arròs i el segon plat uns canelons, però estava molt bé, la veritat. A mi sempre em sorprèn que la cuina vegetariana pugui replicar un plat tradicional amb carn com uns canelons i que quedi tan bé. I res, després he anat cap a casa així una mica després de dinar perquè havia de seguir treballant, em volia concentrar una mica a casa i tenia una reunió i he dit, mira, acabo de treballar el dia des de casa, així després puc anar directe al gym.
Bueno, no anirem al gym, per sort vaig amb la meva camerògrafa, així que tindrem imatges. I mentre estava treballant ara tenia una estona que podia escoltar coses. M'he posat de fons una xerrada del Gary Vee. No sé si saps què és el Gary Vee. Gary Vee és un senyor que s'ha fet molt famós perquè és molt bo creant contingut a les xarxes socials. Bueno, no sé, busca'l si vols aprendre més d'ell. Però el que m'ha cridat l'atenció era que li responia una pregunta a una noia que li preguntava doncs, com crear una audiència i no sé què, i una marca, i el tio li ha dit, publica 3 cops al dia a TikTok. I li deia que publicar un cop cada 3 dies a TikTok doncs no té cap sentit, no és així com funciona, i és justament com el que faig jo com a molt publico un TikTok a la setmana. I llavors m'ha quedat aquí la idea, perquè aquest senyor parla d'una manera molt convincent, d'alguna manera, és molt exagerat, però és molt convincent quan ell vol. I se m'ha quedat aquí la idea i dic, i si jo podia fer un repte de penjar 3 TikToks al dia durant, això, 30 dies o alguna així, o penjar 100 TikToks en 30 dies, alguna així. Llavors és una que potser començo a fer, no sé si començar avui o començar demà o no començar. El principal dubte que tinc és com ho compagino amb el meu minimalisme digital i no entrar a les zarpes a TikTok. O sigui, si he de publicar 3 TikToks al dia, podria perdre una hora a partir d'ara cada dia a TikTok només mirant contingut, perquè jo sóc molt fàcil d'entretenir amb aquestes coses. Llavors, bueno, no sé, si em vols seguir TikTok, no sé, potser deixo el meu TikTok aquí o no. És que no sé ni com és el meu TikTok, és que jo no hi entro mai perquè em fa por. I bueno, doncs això estava pensant quan estúpid seria fer això i quin tipus de contingut podria penjar. És que 3 al dia és que és un munt de TikToks, és que com no balli, no sé de què parlar, no sé què fer. Llavors, bueno, no sé, em sembla una bona idea per un vídeo i em sembla també una bona idea per arribar a més gent i crear una audiència. Llavors, no sé, seguirem informant, seguiré també menjant-me el plàtan i això, ara al gym si de casa donaré un parell de voltes a aquesta idea. Bueno, aquí pots veure lo absolutament massificat que està el gimnàs a partir de les 6 de la tarda. Llavors els meus entrenaments, doncs els divendres, dissabte, diumenge sí que intento entrenar exactament certs exercicis i fer el meu press banc, el meu pes mort, tot amb l'equipament, però aquests dies que entre setmana has de fer una mica el que pots, no em munto gaire on entreno. Vinc i sé que avui, per exemple, volia fer una mica d'empujes, una mica de pit, una mica d'ombro i una mica de tríceps, i anava agafant la màquina que hi havia lliure una mica. M'has vist fent una mica de pit, ara aquí estic fent una mica d'ombro, però així és com es basen aquests dies que hi ha tanta gent al gimnàs. Hi ha hagut un moment que hem trobat aquesta polea, llavors hem dit agafem la polea i no la deixem anar fins que no li traiem tot el suc. Hem fet una mica d'ombros, una mica de tríceps, crec que ara aquí pots veure que fem un altre exercici de tríceps també, i fins que ja era una mica, veiem que hi havia gent que ens estava mirant que volien la polea, però llavors hem trobat que hi havia un banc lliure. Llavors hem anat al banc i hem acabat de fer doncs això, una mica de pit, una mica d'ombro també, i després ja amb això ja estava massa ple el gimnàs, ja portàvem aquí ben bé 1 hora i mitja quasi, així que hem decidit tornar cap a casa. Bueno, si vas veure el vídeo que vaig penjar recentment sobre la meva nova rutina productiva, doncs ja t'imaginaràs que ara és l'hora de no fer res. Bàsicament, ja hem tornat al gym, ja he fet el highlight del dia, he anat molt guai, hem dinat amb el Juan. Ja estava encara aquí donant-li voltes a aquesta idea de penjar com 3 TikToks diaris, que no sé d'on trauré tantes idees de contingut, però això m'ha recordat que he de penjar uns TikToks que vaig fer per promocionar l'últim vídeo, així que no sé, ja m'he liat aquí. I mentre estava aquí, doncs, amb el mòbil així estirat a l'alfombra, m'he recordat de la resistència. En plan, la resistència existia fa un temps a la meva vida i jo sempre mirava la resistència i m'ha fet molta gràcia perquè jo ja no ho miro, perquè van dir que ara com que havies de pagar i només pengen 10 minuts a YouTube i vaig dir, doncs ja no ho miro més. I els meus amics crec que els hi ha passat el mateix, ho vam parlar fa unes setmanes i era en plan, hòstia, sí, te'n recordes aquell programa que entrevistaven a gent? Llavors, he entrat aquí a Social Blade, que és un portal, no sé si ho sabies, que et dona moltes estadístiques de com des de YouTube i d'Instagram i així, i he vist que, o sigui, està terrible la resistència, o sigui, com que ja no ho mira ningú. Si de fet, mira, si baixes aquí i mires, per exemple, si mires aquí visites mensuals als seus vídeos, estan tenint entre 12 i 13 milions de visites cada mes, quan abans aquí vaig veure que tenien, no sé, 40-50 milions de visualitzacions. És molt fort. El mateix aquí si mires subscriptors guanyats, des del setembre de 2021 han guanyat, no sé, poquíssims subscriptors, hi ha mesos que no guanyen subscriptors, no sé, aquest gran moviment per part de Movistar de dir que ja no us donem les entrevistes i ara heu de pagar. No sé quanta gent ha acabat pagant, jo no conec ningú que des que li ha entrat l'entrevista ara pagui, però bueno, està curiós. Aquí, doncs mira, la idea que et regalo avui. I amb això ja està, doncs seguiré aquí fent el vago i llavors ja doncs soparem i no sé, he de començar un llibre avui, no sé quin llibre començar perquè em vaig acabar la novel·la que estava llegint, llavors serà una lluita entre mirar un capítol més a The Office o començar un nou llibre i ja veurem què guanya. Bueno, doncs això és el dinar de la Judit, que m'ha dit que us ho he d'ensenyar. Això és tot vegà. Pasta de no sé què amb hamburguesa vegana.
Bueno, última actualització de la nit abans d'anar a dormir. Bueno, dormir no, a llegir, perquè he trobat un llibre que tinc aquí al Kindle que es diu El emblema del traidor. És del Juan Gómez Jurado, que em vaig descarregar els seus llibres fa mesos i els anava llegint, doncs vaig per ordre. M'he llegit crec que el primer i el segon, aquest és el tercer. M'ha creat l'atenció perquè té aquí com coses de nazis aquí dalt, no sé si està veient a càmera. Té coses de nazis. I l'altre dia vaig escoltar un podcast del Jordi Wild que entrevista un ex-nazi i va ser en plan... O sigui, va flipar aquella conversa, no sabia que hi hagués gent que arribava fins a aquell punt i no sé, m'ha quedat l'atenció dels nazis, ho he lligat molt ràpid, però bueno, que deixis un like al vídeo si t'ha agradat, et pots subscriure al canal, com sempre, hi haurà més coses que potser t'agraden, i res més, ens veiem un dia d'aquests amb un altre vídeo, i això. Adeu!